Pues la Falla Plaça de Cervantes per mi ha sigut tota la vida molt important perquè he tingut a tota la meva família, ha vingut molt a gust, a ajudar en tot el que ha pogut, en guisar, en preparar-la tot. No le doy tanta importancia ni al monumento ni al resto de actividades, sino a localizar aquí a mi familia y a mis amigos. Pues para mí significa el punt de trobada amb els meus amics. Sobre todo familia, porque fue donde conocí a mi mujer y hemos formado una gran familia para mí. És ma casa, és la segona família que tinc. I té igual que estigues en qui estigues, que vas a estar acollit per tota la Falla. Pues per mi ha significat tota la vida un al·licient molt gran, va estar molt a gust així, amb totes les meves companyeres, guisant i fent de tot, m'ho ha passat meravellosament bé. Pues per a mi la Falla és diversió, familia y uno de los únicos puestos en el que me divertís trabajando. Y somos capaces de hacer cosas increíbles entre todos y en la que tienes una sonrisa asegurada. Pues vindre así a la Falla, reunirnos en la gent, pasar un rato agradable, riures, plorar a vegades també. I al final de la setmana, pues, quan vens al casal, és pues, com el teu temps, com el teu quicat, no? O sea, pares un poquet de l'estrès, és com un moment per a mi, ens serveix per a riure. I és el lloc on puc vindre, retrobar-me en ells i a més conèixer com li va la vida a molta altra gent que no forma part del meu dia a dia, però que també m'aporta molt. Jo he tingut una fallera major infantil, he tingut un president infantil y esos momentos han sido molt emocionants para mí. Hacer las paellas, bien sea construir la cabalgata, cualquier cosa de eso es lo que a mí me parece que es más importante para mí. Me queden això, en les relacions personals i en aquest creixement que les vivències han fet que han format part de mi, en veritat. Pues lo que més me quede, l'acte que més m'agrada és la cabalgata. No només és el dia de la cabalgata, són els dies d'antes, que baixes per la nit, a fer la faena en els amics de la Falla. Y involucrar a todos, hasta a los padres de gente que no son falleros, y entre todos hacemos cosas que yo creo que son muy especiales. Una de las que más me gusta es poder salir el día de la ofrenda en familia. Sense dubte jo me quedé en el dia de la planta. Especialment veure tirar de grua a l'artista faller. S'acaba de sopar i a tirar pedra, arena, a deixar la Falla bonica perquè a les 6 o les 8 del matí passi el xurat. En el sopar de Sant Joan, fent escaragols, que tota la vida ha estat molt a gust. Pues jo me quedé en la gent que he conegut així, en els moments que m'ha donat la Falla. Unes persones que de molts diferents edats, pensaments i tots, estem units per un sentiment.